Avui anem a Jafre, anem a fer una ruta en principi planeta i ho fem pel Valgrossa i aprofitem per mirar els nostres cotxes a veure com els tenim, si estan en perfecte estat o què. Vinga, va, anem! Que hem transitat alguna altra vegada, no havíem vist mai aquesta casa, que acaben de descobrir, l'han destapat i l'estan netejant perquè la gent que passi per aquí la pugui visitar. Molt xula, és una típica cabana de pedra d'aquí del Garraf. Estem al temple budista que està aquí al Garraf. La veritat és que és molt xulo, molt ben decorat, molt ben ambientat. Hi ha una botiga, hi ha un bar, està el temple que es pot visitar i la veritat és que molt xulo, m'ha agradat molt. Apa! Hem arribat al poble de Jafre. Aquest poble va quedar deshabitat en els anys 60. Aquest poble té activitat paranormal que diuen que és increïble. Per la nit s'escolten sorolls, es veuen llums a les portes de les cases i fins i tot diu la llegenda que en el pou va caure una nena i per les nits s'escolten crits i plors i fins i tot la seva imatge, la seva silueta, de fet, es veu a la façana de la casa. Un poble per no vindre de nit, hi ha un misteri, hem agafat un cotxe i bé, la veritat és que de dia superxulo, de nit no m'ho vull ni imaginar perquè no vindria mai. Però bé, vull dir, bueno, com veieu, tot està en runes i el que es conserva és la casa del baró i la casa dels criats. Molt xulo, molt xulo. La veritat és que una ruta molt guapa. Molt bé, molt bé. Ja hem acabat la ruta, ha sigut una ruta espectacular, d'aquestes sí que mola fer-les, això ha sigut impressionant. Hem anat pel Valgrossa, hem anat fins a la Plana Novella, hem visitat el monestir, hem anat fins a Jafre, on hem vist el poble que està deshabitat des de fa 60 anys i hem baixat per aquest camí que es veu aquí al costat meu. Una ruta molt plana, genial, per fer amb tothom, una meravella, ha sigut espectacular i hem revisat els cotxes que, bueno, estan tots perfectes. Així que molt bona ruta i bye bye, fins la propera!